Amb aquest vídeo anem a explicar com se varen organitzar les primeres manifestacions del moviment obrer. Hem vist que el sorgiment de la burgesia i del proletariat com a dues classes socials completament oposades va significar l'aparició d'un nou tipus de conflicte social, el conflicte de classes. També hem après que la industrialització i especialment el desenvolupament del capitalisme va significar un empitjorament de les condicions laborals i un augment de les desigualtats. Els governs van ignorar durant molt d'anys la penosa situació en la qual treballaven els obrers. Per això van ser els propis treballadors els que començaren a realitzar tota una sèrie de lluites, queixes, reivindicacions tot al llarg del segle XIX i principis del segle XX per millorar les seves condicions de vida i de treball. La primera forma de resistència obrera va ser el ludisme, que tenia el seu origen en el nom d'un personatge mític conegut com el capità Ned Ludd. El ludisme va ser un moviment reivindicatiu de caràcter violent, que va consistir en la destrucció física de les màquines, les quals els obrers consideraven les culpables de la seva situació. Efectivament, el maquinisme va comportar el deteriorament de les condicions de vida dels treballadors. De fet, va deixar a molt d'ells sense feina. És per això que durant les primeres dècades del segle els aixecaments dels obrers varen anar en contra de la introducció de les màquines i de la generalització del sistema fabril. Aquest ludisme es va estendre ràpidament per tota Europa. Fins i tot va arribar a Espanya. Aquí va ser mítica la crema de la fàbrica Bonaplata a Barcelona, on els ludistes varen protestar per l'arribada d'una maquinària tèxtil que, evidentment, significava l'augment de l'atur. Hem vist que el ludisme va ser el primer exemple de revolta obrera completament espontània i violenta. Però quines es poden considerar que són les primeres organitzacions obreres? En primer lloc tenim les mútues o societats de socors mutus. Eren entitats que els obrers varen crear per ajudar-se entre ells en cas de necessitat, malaltia, atur, etc. Cobraven quotes per crear caixes de resistència i poder ajudar en els seus membres durant les èpoques de vaga. Moltes d'elles eren secretes i clandestines perquè la llei prohibia l'associació. Quan se va aconseguir que la llei reconegués el dret a associar-se i reunir-se, se varen crear els primers sindicats, que eren associacions d'obrers creades per reivindicar millores laborals. Per exemple, incrementar salaris, reduir les jornades laborals, limitar el treball infantil, etc. Els primers sindicats varen néixer a Anglaterra i varen rebre el nom de trade unions. Agrupaven els treballadors que se dedicaven a una mateixa activitat. Per exemple, el sindicat dels treballadors de la indústria tèxtil. Després, aquestes trade unions varen adquirir un caràcter nacional i varen agrupar a sindicats de diversos oficis. Per exemple, el sindicat de tots els treballadors que se dedicaven a l'activitat industrial, siderúrgica, tèxtil, etc. Lo important és que els sindicats varen utilitzar la vaga com a mitjà de lluita. Finalment, han de tenir en compte les primeres formes de mobilització política dels sindicats i hem de xerrar del cartisme. El cartisme se pot considerar com el primer moviment de masses, és a dir, que va incloure un gran nombre de treballadors. El cartisme ja no només reclamava millores laborals, sinó que també reclamava millores polítiques per als treballadors. Per exemple, que poguessin gaudir d'un sufragi universal, que poguessin accedir en el món de la política, etc. El problema és que els moviments cartistes van ser durament reprimits
i els seus èxits van ser parcials. Per exemple, una de les coses que van aconseguir va ser reduir la jornada laboral a 10 hores.